L'Associació Valenciana d'Agricultors, ABASAJA, xifra en més de 180 milions d'euros les pèrdues que han acumulat els agricultors i ramaders de la Comunitat Valenciana durant aquest primer any de la pandèmia. El tancament o les restriccions reincidents del canal Horeca, principalment establiments de la restauració i el turisme, la cancel·lació dels mercats ambulants de proximitat, l'alentiment de les exportacions i els sobrecostos en prevenció o càrrega burocràtica han suposat una amenaça per a la majoria dels cultius i ramaderies valencianes. Sector agrari, tenim que dir que també ha hagut un any prou roïm. Són a muntó els cultius i les ramaderies que han anat mal. En temes de cultius, ha anat mal el tema del vi, ha anat mal el frutal d'os, ha anat mal el caqui, ha anat mal l'oli, l'armella, creïlla, ceba i algunes altres hortalisses. És un panorama prou fatal el que s'ha donat en aquest any. Els motius, evidentment, sobretot ha sigut el tancament del canal Horeca, la no arribada de turisme, restaurants tancats, mercats locals tancats, ralentització d'exportacions. Quant a la ramaderia, els tancaments continuats de la restauració han disminuït de manera dràstica la demanda de carn i llet, la qual cosa ha pressionat els preus a la baixa. La supressió dels festejos de bous al carrer i la negativa del Consell a destinar ajudes a aquests ramaders ha forçat el sacrifici de més de 3.000 caps de bestiar braus. Els apicultors també han patit una rentabilitat ruïnosa a causa dels baixos preus en el mercat internacional i de la mortalitat d'abelles. I en el tema de la ramaderia, ha anat mal l'oví, el caprí, el vacú, especialment el tema de bous al carrer, al qual li s'ha discriminat, i el sector apícola. Hi ha hagut ajudes, però per part de Madrid han sigut simbòliques i per part de la Generalitat, en molts casos, insuficients. I en el cas de bous al carrer, per sectarisme ideològic no es van donar res, el qual ha suposat que han tingut que sacrificar 3.000 caps de ganau. Així i tot, el sector agrari ha estat a l'altura. No ha sigut una font important de contagis, com sí que ha ocorrit en altres comunitats autònomes. Així no. Així, en el sector agrari s'han fet les coses bé i no hi ha hagut excessius problemes. Així i tot, ens han sobrecarregat en costos i en burocràcia per evitar contagis. Costos i burocràcia que tenia que haver assumit l'administració, però no, va preferir carregar-nos-la a nosaltres. Hem ajudat en la desinfecció en molts pobles i hem participat en tot allò que ens ha demanat que participàrem per tal d'ajudar a que les coses no funcionaren tan mal com estaven funcionant. A tot això, al final s'arriba a que el sector agrari mereixia un aplaudiment. Pues això està molt bé. El sector agrari efectivament mereixia un aplaudiment per tot el que està fent durant aquest any, que des de luego el menjar no ha faltat en la taula de ningú. Però més que un aplaudiment, ens hauria agradat més mesures que ens garantiren preus justos. L'agricultura valenciana ha mantingut un comportament exemplar per a evitar contagis, ha col·laborat de manera voluntària amb les labors de desinfecció dels carrers, ha dut a terme iniciatives solidàries amb els més necessitats i, sobretot, ha aconseguit que, malgrat tot,